Bé, bon dia. Benvingudes a la segona jornada d'aquest simposi. Ahir vam tenir diverses sessions que crec que ens van impactar positivament i van contribuir a créixer tota aquesta apassionant aventura que estem fent entre tots de veure com les arts poden tenir una influència efectiva, mesurable, en l'àmbit de la salut, entesa en un sentit, evidentment, el més ampli possible. I avui tenim un de, potser, els plats forts del simposi, que és la presència, com diu el tòpic, tenim l'honor de rebre i de poder escoltar a Chris Bailey, que és el referent de l'estratègia d'arts i salut de l'Organització Mundial de la Salut. El Chris Bailey és una persona extraordinària, hem tingut l'oportunitat de compartir bastantes hores durant aquests passats dos dies. I jo realment tinc bastanta curiositat per veure com serà capaç d'entrelligar la miríada d'experiències i de visions que té sobre aquest tema. Ell originàriament, a la seva joventut, era actor, dramaturg, director de teatre. Ha passat per un procés vital que l'ha portat pràcticament a la ceguesa. Això li ha provocat també una transformació. Ell explica molt bé, us convido de més enllà de la xerrada d'avui, que el recupereu. Hi ha intervencions memorables al Kennedy Center de Nova York i altres espais. Realment és una figura molt inspiradora i crec realment que una persona com ell, amb el prestigi internacional que té, que hagi decidit acceptar la invitació de l'Institut Català de la Salut i del Museu Nacional d'Art per participar i compartir aquestes hores amb nosaltres, és un fet que només podem que agrair. Per tant, no m'entretinc més i us deixo amb el Chris perquè ens faci la xerrada. Fins ara.